Vale, pues esto me perquè això de estar aquí dal és com poque interseccional. <laughs> vale. A mí, bueno, me agrada molt treballar amb metàfores i llavors per això he posat aquest títol, eh, aquesta xerrada es podria dir com eh, aplicar la perspectiva interseccional a l'acció comunitària. Però partint d'aquí, segurament tindríem un marc de pensament una mica més limitadet que si us proposo pensar l'acció comunitària mirada de manera interseccional a partir d'una metàfora, que en aquest cas era la, les illes, una illa. Llavors, per començar a pensar des de ser o no ser una illa, us proposo Re, que estiguem 30 segons, que cadascú cadascuna s'imagini una illa a la que ara mateix li agradaria anar. No? Si no les transportamos transportem, a quina illa us agradaria anar Llavors, 30 segons perquè ho penseu. Sí. Si baixo aquí se'n veu, sóc se baixeta, però potser me sento més a prop. I crec que això funciona també des d'aquí. Anem a fer una prova? Vale. Sí, heu pensat quina illa us agradaria anar? No cal eh, que la digueu, però la teniu al cap? Sí. Vale? Eh, pensar des de les illes ens pot oferir com diferents possibilitats. Per una banda, una illa pot ser aquest espai no? meravellós, tranquil, al que volem anar per desconnectar-nos, per aïllar-nos, per estar super a gust i cadascú, cadascuna s'imagina la illa que vol o platja tropical, o muntanyes verdes, no? cadascú, en aquesta illa, que és una mica una illa on tot està per fer, tot és possible. No? Anem sense càrregues, arribem a la illa i tot un món de possibilitats. En aquesta illa, on tot és nou, tenim la possibilitat de pensar d'una manera diferent, tenim la manera, una possibilitat de relacionar-nos d'una manera diferent i d'organitzar-nos d'una manera diferent. Ja veurem de quina manera, perquè cadascú, cadascuna ha de pensar quina. No? A la vegada, les illes també poden ser algo cosa superrígida, una que està no? terra ferma, anclat, que està en una cosa molt més fluida, més, no? com és el mar, que va i ve, que porta coses, que se'n va, no? però la illa està rígida i tancada. Llavors, hi ha alguns dels conceptes que normalment ressonen o que parlem o que són importants per parlar de les polítiques públiques o per parlar de com activem els nostres moviments socials, que de vegades estan anclats en aquestes coses tan rígides, com per exemple si parlem de la identitat o parlem de la identitat vista des d'una única mirada o les institucions. De vegades poden ser unes estructures superrígides en un món canviant i fluid, però les institucions allà rígides, sense moure's una, no, una miqueta del seu, de la seva manera de fer. Llavors nosaltres anirem transitant entre aquestes illes més fluides on tot està per fer, més utòpiques, però m'agradaria assenyalar que quan parlem d'utopia no parlem d'algo irrealitzable. Quan parlem d'utopia, aquí, ara, estarem pensant com volem que siguin les nostres institucions, com volem que siguin els nostres espais comunitaris, com volem que siguin les nostres accions educatives, no? cadascú, cadascuna, no sé d'on veniu, però aquest serà el marc. Des d'aquí parlarem de l'utopia, eh? des de quines són aquelles accions petites, perquè quan parlem d'interseccionalitat pot ser algo molt bèstia, molt gran, molt abstracte, que al final no sabem ni què és. Llavors l'exercici seria com posem tota la nostra maquinària creativa, la nostra i, i, la de les nostres persones que tenim al costat, per identificar petites coses que poden transformar les nostres maneres de pensar, de fer, de relacionar-nos, d'organitzar-nos, de fer comunitat, en clau interseccional. Vale, llavors, anirem parlant de què significa tot això i sí que m'agradaria que tot i que al final tenim aquest espai per fer preguntes, comentaris, eh, també si en algun moment voleu aixecar la mar, que això, tot i que és una sala com, no, poc amable per fer diàlegs, eh, sigui el més dialogat possible. Vale? Com, si podem, conversem, si algú no s'atreveix a aixecar la mà, per això hi ha els paperets que es poden utilitzar tant durant la sessió com al final durant l'última mitja horeta. Vale? Sí? Vale. Pues, tot i que la sala és tan gran i són tantes i les cadires no es poden moure, eh? <laughs> anem a intentar fer una petita dinàmica. A veure... Uh, aquí que l'anomenarem cites ràpides. Llavors, en aquestes cites ràpides el que farem serà eh, jo plantejaré unes preguntes i cada pregunta la treballarem amb una persona diferent. A la persona que tinc al costat farem la pregunta, ta, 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 ta dialogarem, després fem una altra pregunta, em giro i treballo, no, parlo, dialogo amb una altra persona, tu, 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 tu i així cada pregunta amb una persona diferent, si us ve de gust, seria lo guai. Vale? <laughs> anem a veure. Després no cal, no compartirem el contingut de les vostres respostes, així que tranquils, tranquil·les, no? només parlarem amb la persona del costat i cadascú pot explicar el que vol i fins on vol, no són preguntes molt, molt, molt super compromeses. Vale, anem a veure, us ve de gust fer aquest experiment? Sí? Vale, va. Apa, la primera pregunta que podeu fer amb la persona, per exemple, va, comencem per la dreta, seria, alguna vegada Has hagut de reforçar algun tret de la teva identitat, doncs quin, quin seria aquest tret? I quan? Vale, llavors. Això seran preguntes ràpides eh? Ho farem molt ràpid. Un dos tres parlem amb la persona del costat. Pues mira jo parlo amb tu si vols, i et trec el micro. <laughs> vale? Vale, com això va de cites ràpides, no sé si heu acabat o no, però faré una altra pregunta. Vale. Intentem canviar de persona, si us plau. I la pregunta seria si alguna vegada has sentit que tenies privilegi per a algun tret de la teva identitat. Vale, ara no parlem, parlem de... En algun moment hem sentit que teníem certes avantatges per a alguna qüestió, algun tret de la nostra identitat. Vale, a veure qui no té parella. Vosaltres dos us separo. Ai. <laughs> Hola? Sí. Vale, eh, faig una altra pregunta. M'agrada molt que esteu superengrescats i engrescades, que guai. <laughs> Vale. Os corto el rollo, os corto el rollo, pero és es que són cites ràpides. <laughs> és que si no no arribem, eh? Pero però és verdad, molt bé. Os tallo el rollo i això en una vició comunitària no estaria bé. Hauria de respectar el ritme de les preguntes i de que cada pogués tenir el temps de conversa tranquil amb la seva companya o el seu company, però me voy a la a la isla rígida i os tallo el rollo, però és veritat, ben vist. Vale. Una altra pregunta. Alguna vegada has sentit la necessitat de compartir espais amb altres persones a partir d'un tret identitari? Si alguna vegada, per exemple, pel fet de ser dona, en el meu cas, pues jo he tingut la necessitat de compartir altres espais amb dones, per exemple. Vale? Llavors, aquí en el trio, me voy a venir con vosotras. <laughs> He canviat de persona, eh, que no veig que no hi molt moviment, eh. <laughs> Una altra pregunta i canvi de parella. Com definiríes? Com definiries la teva identitat? Sí. Molt bé, molt molt bona resposta. Què és la identitat? Molt bé. Pues ara la montàtelo com puedas i després parlem. <laughs> després parlem. A veure, aquí està sol sola. A veure, a veure, a veure, a veure. me vengo aquí apago esto. Vale. Una altra pregunta, va. Anem pujant de dificultat. <laughs> Una vegada, eh, o, no, com, si mireu així enrere en la vostra vida, quin, quin moment, no diré el primer perquè ja la pregunta és complicada, però en quin moment creieu que vau ser conscients de la diferència o de les diferències, en quin moment per vosaltres això de la diferència sigui quina sigui, va ser important, vau va ser conscients que això existia. Vale? És difícil, però per això estem aquí, per pensar. No? Fem, una sí, retrospectiva i canviem de parella, eh? que aquí veig que no us heu mogut. No, no, no. <laughs> és broma, és broma, és broma, és broma, broma. <laughs> Alguna vegada, alguna vegada t'has sentit part d'una comunitat? Aquesta és complicada igual. Alguna vegada t'has sentit part d'una comunitat sense compartir la identitat? Aquesta és difícil, eh? Si, si, si alguna vegada no, ens hem sentit part d'algo, no, d'un espai, d'un grup, d'una festa, d'una manifestació, d'un no sé, projecte, però sense, sense compartir la identitat amb les altres persones que participaven de la manifestació, de la festa, del projecte, de la cola del metro, del que sigui. ¿Vale? Sí, s'entén la pregunta? No? Ara me vengo contigo. <laughs> vale, pues adelante. Vale, Aquesta era l'última pregunta de les cites ràpides. I, i ara doncs, compartirem una miqueta eh, com ens hem sentit, què ha passat... Ara faré un striptease. No, no, home, no. Eh, no. Eh, això, no, no, no cal que compartim totes les respostes perquè si no estaríem tota l'estona parlant d'això, però sí obro una mica un espai més compartit per si algú alguna vol fer algun comentari algo que li ha sobtat, li ha sorprès, de les coses que ha anat parlant amb les diferents persones amb les que ha parlat? Sí? Algú vol compartir alguna cosa? Vols dir alguna cosa? Mercè, oi? Eres? Sí. Vale. Molt bé. Molt bé, li ha passat el mateix a... com et dius? Iman. Vale, Mercè i Iman teniu una cosa en comú, m'imagino que ens passa a moltes més persones de les que estem aquí, que quan diem què és, qual és tu identitat? Hacemos perdona, no? És com, ¿cuánto tiempo tienes para que te cuente qual és mi identitat, No? Eh, aquesta seria com la primera reacció, no? Es, anem, a fer un cafè perquè tinc per estona, perquè m'he de remontar, a, no? Però preguntes com les vostres de, des d'aquesta resistència de es que no qui, no sé ni lo que me preguntas, ni me importa, ni lo quiero saber y me chirría y no quiero contestar esta pregunta. Perfecte, molt bé, <laughs> Porque en realitat és el que volia provocar, o sea, aquesta incomoditat de quan parlem de la identitat pròpia, que és superdifícil explicar quina és la nostra identitat pròpia. Ara, quan tenim davant una persona, és molt fàcil pensar quina identitat té aquesta persona. No? Llavors Eh, Miremos un nombre, se arriban las listas y pues a, a Maya Y Amaya ya hacemos que es gitano o gitana. Y con esto ya sabemos muchas cosas de esa persona. Si diu Mohamed, ya sabemos también, no ya saben que esta persona es marroquina y saben muchas cosas de las personas marroquinas. Si ¿no? ve lleva una persona que no encaja en el estereotipo, en el cos de dona o de oma, pues ya la queden mirando y en. Este bicho raro, <laughs> ¿no?, que era home, dona, trans, eh, no? És molt fàcil atribuir una única paraula a la identitat dels altres. I molt difícil explicar en una sola paraula, o en una cita ràpida, quina és la nostra identitat. Llavors, perfecte, perquè és aquesta incomoditat, aquesta tensió, la que jo crec que és superimportant i la que travessa, que és això de la interseccionalitat, no?, quan parlem de manera quan pensem en la interseccionalitat, interseccionalitat perdó, tenim aquesta tensió, un món que és molt divers, molt creuat, molt interrelacionat, molt, no, tot molt fluido, però a la vegada un sistema de pensament d'organització, de relació, de fer política, de fer educació, de fer salut, de fer activisme social, de fer representació, d'escriure de, literatura, pintura, vídeos, no? el que sigui molt des d'una única dimensió i on prima molt la nostra societat, sobretot occidental, la visió no? que veiem i ràpidament, a partir d'una mirada, som capaces de fer una radiografia de l'altra persona després ja veurem si és veritat o no, no, però la fem. Mentre que quan parlem de nosaltres mateixes això és molt complicat. Llavors només volia fer l'exercici per posar sobre la taula aquesta incomoditat i la diferència de tracte quan parlem de nosaltres mateixes i de quan mirem a una altra persona. Vale, de, per mi, tot això que hem fet ara són temes que estan encarnats o que estan dins de pensar, fer, relacionar-nos des d'una manera interseccional. I he volgut començar amb aquesta dinàmica pues, una per aterrar una miqueta el discurs, perquè de vegades no, es queda molt abstracte, o en la teoria ho entenem però després no sabem comportar-lo a la pràctica, o són coses molt abstractes o revolucionàries o que necessiten grans transformacions, i a la vegada són coses que estan influenciant el nostre dia a dia, la nostra vida quotidiana, les nostres relacions, a casa, a la feina, amb els amics, les amigues, a la, en l'espai d'oci, en l'espai de formació, al parc, a qualsevol espai de la nostra vida estem atravessats per tots aquests temes. Llavors, volia no, posar-vos posar sobre la taula, la, mirar quina és la identitat i com la treballem, quina és també la posició de privilegi, perquè moltes vegades quan parlem de la, interseccionalitat o quan parlem de les desigualtats o quan parlem de col·lectius minoritzats, centrem molt la mirada en les desigualtats i poc la mirada en els privilegis, que en realitat formen part de la mateixa dinàmica. Llavors, una part important és com ens repensem a nosaltres mateixos, mateixes, a la nostra activitat, des de també quines són els privilegis que estem posant en marge o quina és la normalitat, quina és la norma del nostre servei o de la nostra feina o del nostre espai de participació, d'activisme o d'on veniu. Vale, llavors, aquesta doble mirada, la interseccionalitat, ens ajuda a tenir aquesta doble mirada. Tant a a, a veure, a construir, a pensar sobre quines són les persones que s'estan quedant excloses, però a la vegada, quines són també les persones que encarnen la norma. no Hi ha gent que ha dit, jo no he, no, mai m'he hagut d'identificar o de reforçar un tret de la meva identitat. Això, les persones que hem contestat això és perquè hem navegat bastant amablement en la norma, no? més o menys. Si no, la tindríem claríssima, aquesta resposta. Sabríem quin tret de la nostra identitat hem hagut de reforçar. Llavors, si hem contestat, ah, jo no sé, no tinc ningú, és perquè hem navegat amb més o menys fluidesa en la norma. Vale? Llavors, per mi tot això de la interseccionalitat està, o sigui, ens ha de servir per repensar-nos a nosaltres mateixes, per repensar a les altres persones, la nostra relació amb les altres persones i si estem aquí perquè estem treballant amb altres persones, doncs com la nostra feina genera o no processos de normalització, exclusió o, qui, o com ens ho muntem. Això. Vale, llavors, no és tant, jo crec que aquesta postura no, no seria tant com perquè totes aquelles persones que estan en situacions de desigualtats entrin a formar part de l'espai de la norma de l'espai dels drets, sinó que això també estaria molt bé, però en realitat podem fer una miqueta més transgressor o més revolucionari perquè i pensar com aquesta mirada interseccional ens ajuda a trencar la norma, a dir aquesta, no, aquesta manera de funcionar està generant una norma. Si jo aconsegueixo per les meves polítiques o per les meves actuacions que gent que normalment no participava pugui participar, però l'estructura és la mateixa, només que ens hem samplat una miqueta a les parets perquè cap vegada més gent, estava pues, està molt bé, però en realitat estem encara deixant fora a molta altra gent. Llavors per mi això de la interseccionalitat és com no només ens amplem l'estructura, sinó com creem altres estructures. Sí? Més o menys? Sí? Vale. Eh, M'agradaria compartir-vos Eh, tot això de o sigui, la interseccionalitat, com l'aplico, com la veig o per què m'ha servit a mi, des d'una versió molt subjectiva, no? des de les coses que he fet, que m'han passat, que he après i que evidentment no són només meves, perquè les he fet sempre amb altres persones, però que la persona que està aquí parlant avui sóc jo i que llavors us dono la meva pròpia versió, no? pròpia i impròpia, perquè no és meva, però la faré meva, i carregada d'accent, no? que vol dir que la, la faré des de les meves experiències. I que potser si vingués una companya o un company que ha viscut les mateixes experiències, potser donaria matisos diferents. Però avui estic jo aquí i les poso aquí en relació perquè les compartim, les debatem, les ampliem, les qüestionem, no? les conversem. Vale? Per si intentar aprendre entre tots i totes. Vale. Pues pensava que una manera com amable de presentar que és això de la interseccionalitat, o a mi per què m'ha servit, era pensar pues, en algun punt inicial de la meva relació amb el concepte o amb la teoria interseccional o amb una mirada interseccional. I mmm, va ser pues, més o menys en el 2004-2005, eh, a partir de participar en dos espais que per mi eren dos illes completament aïllades, sense relació. Una illa era aquesta, illa de Sits, on estava tot en efervescència, era un volcà. Aquí estava passant de tot. De tot <laughs> en relació al gènere, a la sexualitat, a les maneres de fer política, a les maneres no, a com és el cos, eh, com la medicina diu quins cossos valen i quins no valen, com la, les institucions familiars, les estructures diuen quin tipus de dones hem de ser o d'homes o per què no podem ser una cosa ni una cosa ni l'altra o amb qui hem d'estimar-nos i com, i com ens hem de relacionar sexo afectivament amb les altres persones. Pues doncs tot això en Illa de Sitz estava, era tot un revulsiu. Estava tothom pensant com podríem fer les coses de manera diferent, com totes les persones que no encaixaven en una identitat binària teníem aquí un espai d'experimentació, política i del desig, com hackeàvem les institucions, perquè molts, moltes d'aquestes activitats passaven en el MACBA, llavors no? com des d'una institució del museu eh, es permet no que passin aquestes coses més... no sé com dir-les... No? Eh, I tot això bueno, estava aquí, llavors aquí feien performance, feien vídeos, feien accions al carrer i totes les lectures, les accions, les festes, les relacions tenien una gran paraula era la paraula diversi, ai, diferència. Perdó. Llavors tot era diferent. Nosaltres érem diferents, les nostres maneres de relacionar-nos eren diferents, eh, no? tot era diferent. I aquí, en realitat, després em vaig adonar, després d'haver pas, passat i transitat per Illa Pons, que en realitat la diferència d'Illa de Sits no era una diferència, sinó que era com un monòleg un diàleg, sinó un monòleg entre persones que ens pensàvem que eren diferents però que en realitat estàvem acabant sent molt iguals i generant una altra vegada unes normes de com s'ha de ser feminista, com s'ha de ser queer o com s'ha de ser revolucionari del gènere no? o de la sexualitat. Llavors, amb tota aquesta cosa, això passa, eh, va, va haver-hi una fàbrica ocupada a l'Hospitalet que per celebrar una festa i durant una setmana, a més a més de festes, es feien tallers, es feien activitats, on les, el que passava era autogestionat i passava el que la gent volgués que passava. Llavors jo estava en aquesta queer option, en aquest espai festiu, participant en algunes assemblees, fent performance i participant pues, accions, vídeos, tal per les festes, no? com una cosa molt així, molt des del placer. En la illa Pons, que també era hospitalet de Llobregat, era una escola, Llavors a l'escola, jo feia d'educadora, una escola pública, que em van contractar per fer un projecte de transició de la primària a la secundària. Llavors em van donar perquè treballés, amb, no, el grup estava format per 15 joves, 15 joves amb diferents orígens culturals, 15 joves amb diferents coneixements del català i del castellà, 15 joves amb diferents coneixements acadèmics, 15 joves amb diferents estructures familiars, 15 joves que quasi, quasi eren, cadascú era com una singularitat. Jo no sabia com treballar amb aquestes diferències, ni entre ells i elles, ni entre jo i el grup, ni el projecte que era no, un projecte, hem de fer deures, vale, però i què més? No? no més deures? Podem fer altres coses? No? Era com una illa molt més rígida amb un far no? que era la institució educativa. Llavors, jo aquí en aquesta illa de Sitz, era molt lliure i molt fluida, però en aquesta illa Pons no tenia ni idea de com fer les coses. Llavors, en un moment d'aquesta setmana que anava del col·le a la fàbrica ocupada, eh, en algun moment, no, me vino una connexió d'aquestes que canvien la teva vida i vaig dir, però com pot ser que ni llegeixis? Tot sigui performatiu, tot sigui parlar del cos, parlar del plaer, parlar de relacionar-nos des de construccions, no, d'un altre rotllo eh, per, parlar de qüestionar la norma, parlar de crear espais més habitables, eh, anticapitalistes, antiracistes, anticolonialistes, antibinaristes... No? I què passa si, com jo tot això, no sóc capaç de transportar-lo a l'altra illa Pons i treballar d'aquesta manera amb, aquests, amb aquest grup de joves? Digues. Ah, perquè el projecte es diu Pons, de Puente de la Primària a la Secundària. Sí, sí. Per això és la idea, es diu Pons. Eh, llavors va ser, vale, no pot ser que tota aquesta intersecció de coses que a mi ja m'estan passant en la ella de 6 no em serveixin per aplicar-les a altres contextos de la meva vida, en aquest cas professional. Llavors a partir d'aquí, totes les coses que havia après en relació al gènere, a la sexualitat, a, la, a lo performatiu de fer les coses, la manera de pensar i d'actuar, les vaig posar, a partir d'aquest moment, i amb un entrenament, no, que que encara estic en entrenament, los que ja esté tot tot el al o com a metodologia per pensar i per actuar i per intervenir en els meus projectes socials i educatius i comunitaris. A partir d'aquí, no, una sèrie de coses que cambian la meva manera de pensar, temazos <laughs> com la identitat, per exemple. Vale? Eh, a vera, Vale, anem a Vale. Quan parlem de la identitat, ja hem dit eh, que és com molt difícil, però no sé si coneixeu aquestes imatges. Espera, que us estic entrenyant. Coneixeu aquesta imatge? Sí? La pots explicar? Sí, sí. Molt bé. Exacte. Tu que també sabies, vols afegir alguna cosa? L'heu sentit? La... Vale. Molt bé, gràcies. Eh, és una placa que està en una nau que es diu Pioneer 10 eh, que van enviar a l'espai. És una nau no tripulada, no té persona que porta la nau. Llavors la van enviar per a conèixer el món exterior. Llavors eh, van dir, fem una cosa, dins de la nau anem a posar un missatge, una placa, perquè així, si alguna civilització intel·ligent veu la placa, podrà saber d'on ve aquesta nau i qui som els humans. Llavors, no? he aquí la humanitat. Vale? Aquestes persones qui són? Com són aquestes persones? Americans, què més podem saber? blancs, què més podem saber d'aquestes persones? Heteronormatius, adults, molt bé. Heteronormatius, tothom sap què vol dir? Si algú que no ho sap, que aixequi la mà. Vale. Paraulo, van sortint paraulotes, molt bé. Vale. Heteronormatiu és la unió de dues paraules, hetero, de heterosexual, i normatiu com de la norma. Llavors, en aquesta representació de la humanitat, on només hi ha una dona i un home, en teoria, eh, ens la presenten junts, llavors és com que la humanitat és heteronormativa, o sigui, la, lo normal o la norma entre els humans és ser hetero. Ja sabem que això no és veritat. Vale. També hem dit adults, blancs, eh, estan, per què estan sense roba? Per què penseu que estan sense roba? <laughs> perquè sona i Eva, vale, nos remonta com al origen de la humanitat, què més? Perquè per què no van amb ro si són americans, perquè no van am roba, no sé com vesteixen els americans. Quens estan ensenyant les diferències de què? Sexuals. Vale, ens estan posant un cos sense roba perquè ens estan ensenyant la veritat de la humanitat, la naturalesa de la humanitat, que és que tenim aquests cossos que són diferents en els genitals i que hi ha unes persones que tenen pene i testicles i que fan coses, no? són les que saluden, estan actives, i altres persones que tenen un triangulet sense llavis, sense, no? està tot aquí sense que no sé com s'ho podrà muntar aquesta noia. Vale? Eh, aquesta imatge que ara estem veient que és molt simplista i molt simplificada, no? en realitat és la imatge que si no fem un exercici molt reflexiu, és la imatge que tots i totes tenim al cap. No quan pensem en... Digues. Exacte. Exacte. Sí, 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 el que té la parla, l'acció, no? i l'altre està... A més a més no està així, la dona, està així. Com si fos una model no? de la passarela, de les, de les... No? no és casualitat. Vale. Aquesta imatge tan simplista és una mica la imatge que tenim al cap si no fem un esforç com de reflexió. No? Per exemple, eso va a en una conferencia de Yolanda Domínguez eh, que ya es pegada, vale. Van a enviar que esta y mache, pero ¿por qué no van a enviar a esta? Vale, ya por aquí qué veríamos? ¿Ryan? ¿Quién hay diferencia ya? Vale, tenemos dos cosas, están igual. No, aquí el que te las camas. Ah, vale. Saluda, ningún saluda, ¿no? Vale. Qué ves, pero quién El, primer cop d'ull, qu què tenim aquí? El color de la pell, no? Exacte. I grassonet, no, el noi? Vale. Aquí ja tenim altres categories, que tenim una noia negra i un noi grassonet i amb barba. No? Igual ara podríem dir un oso, no? A lo mejor, i calvo. Vale. Però tot i així, encara que tindríem una imatge una miqueta més diversa, tot i així encara tenim una cosa molt plana, no? No, no ens diu molt de, ni ni d'aquestes persones en en concret, ni de com seria la humanitat en general. No llavors, jo crec que una mirada interseccional, el que ens ajuda, és a intentar escapar-nos d'aquestes imatges que per molt subjectes amb altres eixos de diversitat que s'ens presentin, segueixen ser molt planes, vale? Per intentar eh entendre la diversitat des del, ai, perdó, la, la identitat des d'altres posicionaments que ja no, ten, ja no serien només d'una única dimensió, no? ja hem vist que érem incapaces de parlar de nosaltres mateixes des d'una única dimensió, sinó tenint en compte quines, quins eixos, quines categories d'aquests organitzadors socials que poden ser el gènere, la classe social, la diversitat funcional, no? l'orientació sexual i tot això, etc. Ens atreveixen o configuren la nostra identitat. I no només la nostra, sinó, superimportant, la identitat de les persones amb les que treballem. Llavors, aquesta mirada interseccional ens permet moltes coses. Primer de tot ens permet analitzar de manera molt més profunda, més complexa, les persones amb les que treballem. Llavors, tot i que jo estigui en un projecte de joves que pot tenir una altra... Per exemple, joves migrants, anem, anem a ser generosos i posar dos adjectius perquè jo crec que ara ja estem més o menys aquí, tot i això, jo tinc, el que jo tinc al davant som joves, migrants, vale? però amb moltes altres coses, moltes altres dimensions que les atreveixen, moltes altres desitjos, que si jo només miro que són marroquins, no sé quins són els seus somnis, què els interessa, què els agrada. Si jo només sé que són marroquins, no sé si venen d'un espai rural o d'una ciutat, no, no sé res, no sé si han nascut aquí o no, no, no sé res més que són marroquins, que no, no vol dir gran cosa. No? Llavors, aquesta mirada interseccional ens ajudaria a tenir una mirada molt més atenta de les persones amb les que treballem i veure quines són les diversitats que tenim en el nostre grup i llavors fer accions molt més adequades per treballar amb aquestes persones. Sí? Sí? Vale. També una cosa que em sembla super important quan parlem d'identitat i, i jo parlo eh, des de la intervenció social, no sé si tothom aquí està en aquest context, però moltes vegades quan ens situem des de dinamitzadors o interventors socials, eh, la relació que tenim amb les persones amb les que treballem és des de la carència, des de la dificultat, des de les deficiències, des de la, no? i mai des de la potencialitat, des de les capacitats, des de, totes les coses que ens que que pot fer aquesta persona. Llavors jo crec que una mirada interseccional també ens pot ajudar a entendre que la trajectòria vital d'una persona és molt canviant i que les situacions que estem vivint avui, pues potser de, demà no les viurem, no? Que podem transformar aquestes situacions i que si les podem transformar, o sigui, vol dir que no són naturals, vol dir que totes les desigualtats que ens atreveixen o les dificultats que vivim i les capacitats que tenim estan en un context social molt determinat. I per tant, no són naturals, no? les desigualtats no són naturals, les dones no són no sé què per naturalesa, els gitanos no són no sé què per naturalesa, no? sinó que tot respon a, a un context social que fa que aquestes persones es situen en una desigualtat en l'estructura social. No? Fins i tot podem dir que vale, les persones sordes potser per naturalesa no? han nascut sordes, però el que no és per naturalesa és que vivim en una societat oient-centrada, no sé com se diria. No? Però llavors, la, des la desigualtat ve perquè la societat no està tenint en compte la seva diversitat i no perquè si és natural o no la seva sordesa. No? Llavors, eh, per mi també important com la interseccionalitat ens pot ajudar a generar processos de canvis personals, individuals i col·lectius si ho mirem des d'aquí, eh? de no naturalitzar les desigualtats o jo crec que el que està passant més actualment ja no tant parlem de, per naturalesa sinó que estem culturitzant les desigualtats. hem canviat una miqueta de paradigma, ja no parlem de cultura, parlem, perdó, no parlem de natura, parlem de cultura, però en el fons la dinàmica, la lògica és una miqueta la mateixa. Vale? Com ho podem fer, per exemple, si volem treballar la identitat des d'altres paràmetres? Pues, a veure, Ah, aquí. Pues podem fer exercicis per parlar no d'identitats sinó de trets identitaris. Llavors tu tens molts identi trets identitaris a la teva vida, no només un, i per exemple si estem dinamitzant grups, eh, parlar de trets identitaris també ens pot permetre identificar quines coses tenim en comú, per exemple, i poder treballar des d'aquestes coses que tenim en comú o al revés identificar quines coses tenim de diferents i aprendre de les, de les altres persones. Tu tens un coneixement, jo tinc un altre, doncs podem intercanviar i aprendre. Eh, per mi eh, és com important això de pensar, intentar buscar maneres de pensar doncs com les metàfores que, que ens puguin ajudar a pensar diferent. Llavors podem pensar la identitat, per exemple, com un poliedri. No? Una, forma geomètrica, que a més a més aquesta forma geomètrica anirà canviant. Si, me, si jo d'aquí 20 anys torno aquí i me pregunteu quina és la vostra identitat, segurament el polièdric haurà canviat. I, ja, per exemple, ella em deia el ser mare. Per mi el ser mare va, va ser un tret de la meva identitat que en un moment donat va ser important. Vale? Pues en aquest moment el polièdric mare estaria com... No? mentre que altres estarien més baixets. No? Perquè les, ella deia és es que va en funció de situacions. Clar, no? Pues doncs aquest, aquest polièdric identitari situacional aniria canviant en funció de les coses que, que anem vivint. Jo, per exemple, quan treballem temes d'identitat amb grups de joves o de dones o de gent gran, de que siguin, persones, intentem treballar sempre com en tres nivells. Un dels tres identitaris que més o menys podem escollir. Pues eh, doncs m'agrada fer el futbol, no? deiem per aquí darrere. Eh, m'agrada fer i de les coses que jo puc escollir de la meva identitat després d'aquests organitzadors socials que ens situen més en unes posicions que no vol dir no, de desigualtat o privilegi, però que també de resistència o empoderament, també, podem, no? també pot, pot servir. I llavors analitzem doncs, què és això del gènere, la classe social, l'edat, en funció de les coses que siguin importants pel grup. Jo crec que aquesta és una mirada també diferent, no de les que a mi em sembla que són les importants, sinó en funció del grup amb el que treballo, quines són les importants pel grup amb el que treballo. I després sempre una tercera part de com treballem la identitat col·lectiva. I com treballem la identitat col·lectiva des d'una mirada interseccional eh, seria veure quines identificacions podem trobar, quins interessos comuns, quina, què ens interessa fer junts i juntes en aquest espai, sense, per sobre la pregunta anterior, sense que sigui necessàriament que jo perdi la meva identitat per treballar amb tu o tu perdis la teva per treballar amb mi, sinó, cadascú amb la seva identitat, però que podem fer plegats, no que podem fer conjuntament. Sí? Us ressona? O sea, sigui, us connecta? Aquí quanta gent treballa en intervenció en l'àmbit social? Podeu aixecar la mà? Ah, vale, són, moltes. <laughs> vale, gràcies. Vale, llavors, us, us serveix d'alguna cosa això que estem dient o no? Sí? Vale. <laughs> gràcies. Vale. Eh, a veure, Podem parlar d'exemples concrets? Per exemple, va, anem a parlar d'aquest. Eh, tot això de la interseccionalitat està molt lligat al context des del que estem treballant. Llavors aquest eh, projecte en realitat us he portat com una experiència puntual d'un projecte que no era puntual. Eh? Jo, això està fet a Badalona, al barri de Sant Roc, en un projecte on jo participava, que era el Servei de Dinamització i e Intervenció Comunitària. Llavors el projecte era de llarga durada, però us, us porto aquí com un exemple d'una acció concreta. També perquè veiem que quan pensem en canviar les estructures sembla algo com molt farragós, no? molt de com vamos a canviar l'estructura institucional. Pues, pues, no, mica en mica i buscant esquerdes i aprofitant totes les oportunitats que la nostra feina o el nostre dia a dia ens ofereix. Llavors aquí eh, l'oportunitat era com celebrem el 8 de març al barri. Llavors la pregunta des d'una mirada interseccional seria vale, si això va de 8 de març doncs va de dones i va de treball. No? Llavors, qui són les dones en aquest cas del barri de Sant Roc i quines són les experiències de treball de les dones del barri de Sant Roc. Llavors, des d'aquesta mirada interseccional, què fem? Pues anem a veure no, com podem convidar a les dones del barri. I com no se'ns escapa ningú de convidar després la gent té la llibertat de venir a participar o no, perquè això de lo comunitari no és una obligació, no? però com a des de la nostra postura de dinamitzadors o dinamitzadores, el que sí que és obligatori és que intentem convidar amb una invitació àmplia, intentant no deixar-nos fora a ningú la o sea, és com un impossible, però aquesta hauria de ser la nostra meta. No? Llavors aquí van participar eh, dones de diferents entitats socials, també dones vinculades a projectes com serveis socials, eh, l'escola de persones adultes, el CAP, persones veïns, veïnes que no estaven associades o que no participaven de cap, es, de cap espai, no? i el taller de la, de la del matí era vale, com, com, arribes a aquestes persones no associades, pues en aquest cas era un barri petit, jo ja portava temps treballant i llavors en el bar, a l'hora del cafè, passa tot el món en el mercat. No? Llavors, en aquesta mirada atenta, a totes les persones que jo conec i que no estan en cap espai, les convido a participar d'aquesta aquest, celebració del 8 de març. Una part important, i jo crec que això està molt en relació a una mirada també interseccional i com modifiquem les estructures de desigualtat i de poder, és com nosaltres, com a dinamitzadores, també participem de les activitats. Per exemple, jo a les cites ràpides també he estat aquí participant, compartint. Per què? Perquè jo crec que de vegades exigim molt a les persones amb les que treballem, no? vine a participar. I ho diem perquè és bo per tu, que vindràs a participar i serà bo per tu, però en realitat és més bo pel, pel projecte que per tu, perquè no t'he preguntat si a tu t'interessa el que t'estic proposant o no. no? Llavors, eh, si demanem a la gent que expliqui la seva trajectòria vital, i això vol dir pues, coses que m'han ido molt bé en la vida i coses que no m'han ido tan bé, no? jo veig just que jo també les expliqui perquè, no? i que posi també les meves emocions aquí, eh, a la carn en l'abraçador la, no? En com, com totes. Llavors en aquest projecte participaven tant les usuàries no? com les dinamitzadores, diferents tècniques de diferents serveis. Estàvem totes en la mateixa posició participant del projecte i explicant les nostres experiències en molt precaritzades en general, perquè l'àmbit social és un àmbit molt precaritzat, de, de les nostres relacions amb el treball. Amb aquesta, això era un procés, o sigui, el 8 de març és un dia, però es pot treballar el 8 de març de moltes maneres. Llavors la idea va ser com fer un mini procés on totes les dones que van voler al final van venir i van participar de tres sessions diferents on vam treballar doncs, temes més des del parlar, compartir cadascuna la seva trajectòria, però també temes més corporals i, per exemple, com portem els nostres moviments de treball, o els nostres dolors de segons el treball que fem, no? com el portem al cos i com a partir d'aquí podem fer una coreografia amb el moviment de treball de la tècnica, <laughs> per exemple, o amb el moviment de treball de la dona que ha estat costurera o de la dona que ha estat mecànica. No? I amb tot això vam fer una coreografia, un petit vídeo i es va presentar en un acte eh, d'una altra entitat del barri, que són Dones i Barri en Sarça, que cada any celebren el 8 de març, i tot això, no, la part comunitària, es va presentar en l'acte de les Dones i Barri en Sarça. Eh, bueno, jo per mi, aquest és un projecte que, que incorpora la mirada interseccional. Abans teníem el debat de si sí o no a l'hora del dinar, o si el fet de que no fos que fos més comunitari i no fos la identificació d'una desigualtat específica, si era, era totalment interseccional o no. No sé si era més o menys aquesta la pregunta. Jo crec que, eh, que no ens hem d'atabalar en si som 100% interseccionals, perquè això no, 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 sé si, algú, no, sé, és com, no sé si es pot fer, però el que sí que hem de tenir aquesta preocupació de com intentem incorporar la mirada en les nostres accions, ja siguin del, de com abordem una desigualtat superforta, com per exemple podria ser la feina, no? en un servei d'ocupació com abordem l'ocupació i les possibilitats o no d'empleabilitat de les persones amb les que treballem, o com celebrem una festa en el barri. Tot té possibilitats d'interseccionalitzar-se, perquè tots i totes som interseccionals. Jo, tu, ella, no? l'espai, tot. No? Voleu fer alguna pregunta o algun comentari? <laughs> Aquest espai no és molt interseccional. No? I costa molt que en, que en un espai tan gran ens atrevim a parlar i és normal, no passa res. Eh, però bueno, per això també els paperets, eh? perquè si algú té com una curiositat i no s'atreveix a aixecar la mà, pues pot escriure-la. Vale? I la passem i la llegim. Vale? Si no, jo tiro, perquè encara tenim una estoneta. Vale? Eh... A ver, aquí en projecte. Podria ser. Mm. Vale. Per mi molt important les maneres de fer. Si pensament i acció estan connectats, no? molt important analitzar com en tres nivells. Quins són els nostres imaginaris, no? Com pensem i com aquest com com pensem varia o no, modifica o no com fem. Llavors, si volem pensar de manera diferent, hem de fer les coses de manera diferent. Perquè si no, al final, si fem les coses tal com sempre les fem, per la inèrcia, per la història, perquè sempre s'han fet així, acabem tenint les mateixes respostes que en realitat no funcionen. No? Moltes vegades no funcionen. Perquè les problemàtiques actuals ja no estan basades en una única dimensió, no? la vida és molt més complexa, les experiències de la gent són molt més complexes, Llavors, però si continuem fent les coses igual, pues és que no tenim respostes, no? perquè no estem generant les preguntes adequades ni les maneres de fer adequades. Llavors, per mi, super important com, com treballem. I on busco jo les fonts d'inspiració? Pues en en, el, en l'art. Jo no sóc artista, jo vinc de la sociologia, però crec que el món de l'art genera moltíssimes possibilitats. Per què? Perquè l'art ja és una manera de pensar des de lo creatiu, no? des de quines coses poden en, en relació i com les podem expressar, modificar, canviar, compartir, representar. Llavors, tot això és molt educatiu. No? Els nostres projectes comunitaris o d'intervenció social o del que feu en realitat són, són projectes que encara que no siguin educatius, són educatius. Llavors tota aquesta història per mi també forma part d'un procés pedagògic en el que jo aprenc les persones amb les que treballo aprenen, el barri on treballem, aprenem. I important com fem que aquesta aquest esta, aquesta experiència d'aprenentatge sigui no només compartida, sinó sigui útil per a les persones que estan participant i i sigui una construcció col·lectiva, que no sigui jo la que vié aquí amb tot el seu saber a fer un taller de gènere, a fer un taller de a una dinamització d'espai públic, el que sigui tothom té una experiència, tothom té un saber. Llavors, important com fem quines materials, quines metodologies posem al servei de, del taller perquè aquest, aquest coneixement sigui de construcció col·lectiva. No, jo puc venir aquí vale, jo sóc la que ve a fer el taller. tinc un coneixement però no, el poso en relació des d'una postura que no és aquesta sinó que és més aquesta i proposo una sèrie de dinàmiques perquè entre tots i totes anem avançant en la construcció d'aquest coneixement. Llavors per mi l'art és, és com un, una font d'inspiració on podem on no cal ser bailarina per, per fer coses amb el cos i fer moviment, on no cal ser jo que sé fotògrafa per treballar amb la fotografia, on no cal ser no, sé, no cal ser artista per treballar amb l'art. No? L'art és una cosa que és una forma de pensar o una forma de fer i no una cosa que es fa. Jo crec que si mirem, si, pues, no? si busquem inspiració en la dansa, en el teatre, en la, en la literatura, jo que sé que ens, poden, ens pot servir per com eh, construïm les relacions i el coneixement de manera diferent en les nostres activitats. Per mi també molt important si hi ha coses com bàsiques de vale, el llenguatge que utilitzem, si, si mirem des d'una mirada interseccional, quin llenguatge utilitzem és superimportant. No només pel que fa al sexe, al al gènere que igual està més treballat, però també temes de no racisme, no, en, el, en la nostra llengua també hi ha moltes expressions racistes. Hem de tenir cura del quin llenguatge utilitzem. Molt important, per exemple, jo en un taller, en un taller, en una sessió, intento utilitzar diferents metodologies. Algunes que són més de parlar, algunes que són més de expressar-se, no, individualment, algunes que són més corporals perquè tothom en algun moment s'enganxi a la proposta. No? Llavors, per exemple, si jo vinc i faig tot un taller de moviment i a la gent no li agrada ballar, apaga i vamonos. No? Però si faig una estoneta de moviment, una estoneta de jo què sé, fer fotos, una estoneta de parlar, una estoneta de fer un col·las, o sigui, en un mateix taller utilitzar diferents formats perquè en algun moment tothom s'enganxi i tothom es senti còmode participant. Crec que és important. I fer-ho des de des del plaer. O sigui, jo crec que treballar des de la diversió, des de les coses positives, des de l'estar a gust, des de, des de generar bon rollo, ajuda molt pues, a que no, la, el taller vagi endavant, però també a que la gent aprengui i l'experiència que està vivint, ja sigui una experiència comunitària o una experiència pedagògica o el que sigui, ho està vivint en primera persona està aprenent en primera persona, està compartint en primera persona, està aportant no? i llavors és significatiu i important que estigui en aquest espai. Per exemple, l'altre dia parlàvem amb una tècnica d'un ajuntament que em deia que havia fet una, que havien proposat en el, en el poble un taller d'autoestima i que llavors no estava anant ningú o que les úniques dones que s'havien apuntat eren unes dones com, doncs com, de classe mitjana del poble, evidentment blanques, no? catalanes. Clar, i jo li deia, vale, anem a veure perquè no s'ha apuntat ningú a aquest taller d'autoestima. Podríem fer anàlisis en, en, molts nivells, eh? des de com s'ha fet la convocatòria, qui ha decidit que aquest taller d'autoestima era necessari, on es fa aquest taller d'autoestima, en quin horari, en quin espai, tot això podríem analitzar-ho. Però jo aniria també un pas més enllà i diria, vale, quan volem fer un taller d'autoestima, en realitat què volem? No? Que la gent es conegui, s'estimi, molt bé. Vale. Però podem fer-lo de moltes maneres. I no és el mateix dir farem un taller d'autoestima, tu que estàs fatal, vente al taller, que te va venir molt bé, no que fer un taller, jo què sé, ens posem a parlar i que hi ha un grup de dones que li agrada fer zumba, per exemple. Oye, pues la zumba pot ser una manera de treballar l'autoestima i ho fem des del riure, des del ball, des, de, no? des del compartir i estem treballant el mateix objectiu, que és que la gent es conegui i s'estimi però d'una altra manera molt més amable, la zumba o el que sigui. Eh? És eh, un taller de cuina, un taller d'escriptura, passejades pel barri, el que sigui. Podem trobar altres maneres més divertides, més des d'estar de a gust, des del plaer, des d'estimar-nos, de però un altre punt que no sigui des de la tu que estàs fatal, vente a mi taller d'autoestima. No? I jo crec que és com important fer-ho des de positiu i des de això. També com abans parlàvem no, en les cites ràpides, eh, nos estàs cortant el rollo. molt mal, per mi parte, cortaves el rollo. No, quan treballem de manera interseccional i sobretot de manera comunitària o amb persones, és superimportant respectar els tempos. O sea, sigui, I respectar el temps amb una mirada també molt... Jo crec que aquí la qüestió és sempre estar molt atenta i tenir moltes capacitats d'observació. Perquè tu pots respectar el tempo del grup i veure que el grup jo que sé, té una velocitat X o persones que tenen una velocitat i altes altes, però que anem tirant a una velocitat així, no? però, i respectar-lo sense forçar, però a la vegada hem d'estar molt atentas perquè en un moment donat tu veus una oportunitat i dius ara empujo, no? ara acompanyo el grup a otro lugar i a veure què passa. O sea, llavors hem de respectar els tempos, però crec que a la vegada sentir no? des de la intuïció quan podem fer que les coses passin i es moguin en un altre nivell, no? un altre espai. I també crec important fer-ho des de la flexibilitat, però amb rigor, ja, o sigui, perquè de vegades quan fem projectes comunitaris, la persona que dinamitza no? fem una reunió, una assemblea o el que sigui, una, una taula i jo dinamitzo i dic, què ¿No? heu pensat? No? Què heu pensat? Perdona, o sea, Aquí no es que lo comunitario no es que no hay una estructura, que yo no tengo no una responsabilidad de compensar la sesión. Yo tinc uns objectius. De, però, els meus objectius me convertiré en una estructura de sessió, pensant unes dinàmiques, unes metodologies, un no sé què, i vendré amb una amb un oferiment, però a la vegada amb la flexibilitat de que si el grup no està en en esas o quiere hacer otra cosa pues endavant, no? fem una altra cosa. Però crec que com a dinamitzadors i dinamitzadores tenim com la responsabilitat de tenir una estructura, algo que oferir, no? amb rigor també. O sea, ser flexibles no vol dir no tenir aquest rigor. Eh, em... I l'espai, l'espai físic, com molt important en les maneres de fer. Aquest espai era difícil de modificar, però jo dic no, des d'aquest també pensem l'espai com una cosa que també fa pedagogia, que facilita una sèrie de relacions i altres no, doncs com malgrat que aquest espai tingui cadires que no es poden moure, com m ho monto per intentar que la gent es relacioni d'una altra manera? Doncs com unes cites ràpides sí, i ja està, no passa nada. No? Com els nostres espais, l'espai físic, també afavoreix o no una sèrie de relacions i com el podem modificar des d'aquesta mirada més interseccional, no? que com afavorim que tothom tingui visibilitat, com afavorim que tothom escolti bé, com afavorim que les persones que igual són més tímides estiguin en les files primeres perquè tinguin més fàcil la comunicació, com afavorim que les persones que no parlen tant l'idioma tinguin un espai de confiança per parlar. No? Tot, tot això, l'espai, com, com oferim un espai de representació, d'autorepresentació, un sentiment de pertinença a l'espai on treballem, si és que treballem en un espai eh, en concret, o l'espai públic, com fem que l'espai públic sigui un espai interseccional i significatiu per a moltes persones. Vale. Com esteu? Sí? Vale, ens quedarien deu minutets abans d'entrar en les preguntes que ara sí que us tocarà parlar a vosaltres. Eh? <laughs> vale. Mm. Vale, per exemple, dins d'aquestes formes de fer, per mi una part super important és com celebrem el que fem. Sobretot des de lo comunitari, però jo crec que en general, en tots els projectes, segur que hi ha moments en què hem acabat una fase, hem arribat a un punt significatiu pel procés, pel projecte, doncs com ho celebrem? Jo crec que aquest espai de visibilització del que hem fet, de, de, de retornar el que hem fet i el que hem fet conjuntament, són superimportants. Tant com per les, per les persones que han participat en el procés, com també per les altres persones que no han participat però amb les que podem compartir aquesta celebració. Per exemple, aquest projecte és un projecte comunitari que s'està fent a Barcelona, em sembla que a altres ciutats europees, però diria que a Barcelona, en Espanya, no sé si hi ha algun lloc més a l'estat, es diu projecte Bevincom. Llavors, aquest projecte, que és un projecte comunitari, està en el, ubicat a serveis socials. Serveis socials té una estructura normalment bastant rígida de funcionar i que s'apropa a les persones des del necessito, no? des de la carència. Llavors, aquest projecte té com irrumpe en l'escena de serveis socials d'una altra manera i diu, anem a fer, és una investigació, eh? i llavors hi ha diferents postures que passen en aquesta investigació, però en aquesta en concreta és pensar què passa quan a la gent que va a serveis socials a demanar un ajut en compte de donar-li l'ajut i ja està, o de donar-li l'ajut i fer un pla de treball més típic, què passa si a canvi d'aquesta prestació se'ls ofereix, no l'obligació, sinó se'ls ofereix la possibilitat de participar d'un projecte comunitari. Entonces, durant un temps la gent que està rebent aquesta, aquest ajut participa d'un espai amb altres persones al barri. Llavors, permet com una mirada bastant interseccional dins de tot l'entramat perquè no hi ha un programa, no hi ha un, objectiu objectiu superdefinit més enllà de que sigui un espai comunitari de les persones que han rebut aquest ajut. I llavors es deixa un temps, tres mesos en aquest cas, perquè les persones que participen, que han volgut participar del projecte, tinguin un espai per conèixer-se, per conèixer una miqueta més el barri i per decidir conjuntament què els hi ve de gust fer. Bastant obert, molt flexible, amb un guió que sí que és, vale, tenim tres mesos per decidir què volem fer. Llavors, en aquest projecte, per exemple, al final el, la gent del barri el que va decidir era eh, no, Ciutat Meridiana, també els barris a, la, a les mitjans de comunicació surten d'una vegada de maneres molt estigmatitzades o de, no, des de la marginalitat o les coses xungues del barri. I llavors aquestes persones van decidir fer un projecte per eh, compartir la imatge del barri que ells tenien i elles, que en aquest cas doncs era molt, estan molt contents i contentes de viure a Ciutat Meridiana. Llavors van fer tot un procés des del que van definir Ciutat Meridiana des de cinc conceptes, que eren activa, no? quan persones que són actives, connectada, perquè valoraven molt el tenir el tren, el metro, l'autobús, no? panoràmica, perquè com està damunt d'una colina, no? llavors tenien com visions molt panoràmiques, diversa, perquè sabien reconèixer que en el seu barri hi havia moltes diversitats, no només la cultural, que és com bastant òbvia, que hi havia diversitat funcional, que hi havia diferents edats, no? que hi havia diferències, però que ens tenien en clau positiva com a diversitats. I, a veure, connectada, diversa, activa, panoràmica, i me falta una que no me'n recordo. Bueno, no me'n recordo. Compartida. Compartida. I llavors, aquestes cinc paraules, que era com per ells i elles era el seu barri, les vam convertir en unes postals, vam sortir al barri a fer fotos que representessin aquests conceptes, amb unes frases i també vam fer com una mena de coreografia amb moviments super quotidians de com pot ser pues, doncs, panoràmica, no? per exemple, no sé si activa, crec que era bueno, com moviments que de manera molt simple poden explicar el barri d'una altra manera ja no des d'un llenguatge, d'un idioma, ni d'una foto, sinó des del moviment. I llavors vam fer com tot un recorregut pel, per Ciutat Meridiana, fent aquests moviments, pel mercat, pel carrer, per la nena, i pues, aprofitant aquests moviments per parlar amb la gent amb l'altra gent del barri. De, Ai, què esteu fent? Pues mira, una coreografia, per què? Per això, per veure el barri, no sé què. No, era una... tornar a, a, conversar amb el barri de com podem veure el barri. No? I tot aquest procés es va celebrar, va finalitzar amb un berenar, amb un espai que van escollir ells i elles del barri, que és aquesta font, on van portar l'ordinador per veure el vídeo, van portar les postals, els pòsters, van berenar i es celebra tot el procés que hem fet i es, es convida a les famílies o altres amics i amigues a que vinguin a celebrar-ho amb nosaltres. Jo crec que aquest punt és superimportant de com, com celebrem el que hem fet i també com o ho, ho comuniquem, la comunicació és un gran temazo des d'aquesta perspectiva interseccional. No només per fer accessible els nostres serveis, no qui arriba al nostre servei, sinó també qui, com ens comuniquem i com la comunicació pot servir-nos per construir col·lectivament. Llavors, com comuniquem a molts diferents nivells, no? per idioma, formats, canals, el que sigui. I també, per mi, important a l'hora de comunicar, no només comunicar el que hem fet entre nosaltres o amb el barri, sinó també amb un pas més com de comunitat, més global, on posem al servei d'aquesta intel·ligència col·lectiva no?, les nostres experiències perquè altres les puguin llegir, replicar, adaptar, qüestionar, compartir. I a la vegada, a mi en serveis, jo quan vull fer coses investigo i llavors veig com les han fet altres persones, llegeixo el que fan i a mi també en serveis no?, i m'ajuda a, a creixer i a modificar la meva pràctica. No? Llavors jo crec que aquesta part de la comunicació també és com molt important en els projectes i molt important si volem treballar d'una altra manera, que aquesta altra manera, si volem treballar de manera interseccional, doncs com compartim les nostres experiències perquè altres persones, si volen, puguin treballar també de manera interseccional o ens expliquin, nosaltres també aprendre de com ho fan les altres persones. Sí? Hola, aquesta part no havia vingut encara. <laughs> Ai, pobre, bona de la càmera. <laughs> vale. mm, són les set i mitja. Vale, llavors, si voleu, ara és el moment en què la parla no, es socialitza i compartim tots i totes pues, comentaris, experiències, dubtes, preguntes, coses que vulgueu no, compartir. Llavors, com que de vegades això és difícil, a part del paper en blanc que us han donat a l'entrada, hem anat deixant també altres targetetes per ajudar-vos a pensar no? en, el, en el tema com de fer propostes i que després la gent, si vol, les trenqui, però com que de vegades això de parlar és difícil, us hem deixat unes targetetes que diu, vull preguntar, em suggereix, em connecta, em serveix, em sorprèn. No? Llavors, si les voleu utilitzar, si us serveixen com a inspiració, les podeu utilitzar i si no, doncs pues no. ¿vale? Però seria el moment com de compartir i que l'habla se desplace. Ara, jo, Desiré, t'agrairia molt l'explicació. Per una banda, per la flexibilitat en la ponència i, a més a més, per la rigorositat amb el temps, que això és, es que és interessant. Crec que és molt important. En qualsevol cas, si ara teniu preguntes o aclariments o comentaris a fer, si aixequeu la mà, eh, hi ha un micròfon amb línia oberta que pues aquí estarem. La primera sempre és difícil,. Eh? <susurricament> En, en qualsevol cas, de mentre... Sí, hi ha una? Al fons, sí. Allà al fons, perfecte. Hola, què tal? Bueno, felicitats per la ponència. La veritat és que ha agradat bastant. Simplement bueno, és explicar una... per trencar una miqueta el gel... Uh, simplement una experiència, jo bueno, soc estudiant d'infermeria i bueno, m'estic encaminant cap a la infermeria comunitària i m'agrada bastant això que has dit de marcar el ritme de la, bueno, de la comunitat no? i jo tenia uns, uns profes que em deien que no només pensem, en, bueno, sí que està molt bé pensar en comunitat però quan també trobem amb una persona cara a cara també respectar el ritme d'aquesta persona, no? Exacte. Perquè deixar aquesta banda també deixar aquesta banda tan biomèdica que sempre bueno, que al llarg de la història s'ha anat marcant per tenir una mirada més social, més humanitària. Uh -huh. Simplement era, simplement era bueno, una petita reflexió no? i m'ha agradat bastant. I, bueno, vist, de fet, quan has demanat si treballem en àmbit social, dic, bueno, no, jo treballo més al cap a l'àmbit de la salut, però al final tot, tot, tot està, tot està connectat i és interseccional, no?, que també. Simplement era això, per trencar una miqueta Gràcies. el tema de preguntes. Jo, mentre ningú acaba de, o algú acaba de pensar una reflexió o, o una pregunta, sí que m'agradaria comentar i que ens poguessis explicar una mica més en, en el procés de, de participació com buscar maneres, no? parlaves de creativitat i penso que és interessant aquest concepte, per buscar maneres de, de poder fer no? que participi aquella gent que normalment no està en els, en els cercles de participació. No? Uh -huh. Sí, a veure, em... clar, no hi ha una fórmula eh? màgica i evidentment en cada context hauríem de mirar què passa en cada barri, en cada plaça, en cada... segons l'espai que vulguem dinamitzar o que estem treballant per, per saber com hem de fer-ho, però hm, crec que per sol, la, la cosa important és com la mirada, o sigui, sea, com tenim una mirada molt entrenada o, cada, o intentem tenir-la perquè això és com, no?, anem, és un entrenament, anem aprenent i es va aprenent a mesura que anem fent, per mirar eh, amb qui estem treballant, amb qui no, i com podem anar a buscar per convidar a la gent que no està arribant al nostre servei o al nostre projecte perquè participi. I aquí podem ser tan creatius com vulguem, no sé, des de, jo què sé, utilitzar els canals habituals, a, a fer, a passejar-nos. L'altre dia amb un amb artista que fa un projecte al Prat, deia, es que jo tinc ganes de convidar -la, la gent a la cloenda del meu projecte artístic, posar-me un cart sabeu els cartells de Vendor o, o de, no?, de carteles estos gigantes así, rollo estadounidense, pues ella pensava, ella deia, jo vull convidar a la gent passejant-me pel Prat amb un, amb un cartell gegant i que la gent em miri, jo parlar i, i explicar-los que faré aquest projecte i que, vull, bueno, que els convido a venir. Llavors podem pensar des de coses tan boges com passejar-nos pel carrer amb uns cartells gegants, sí? o a altres no? en funció del que, el que necessitem. Però crec que la, la paraula creativ bueno, que la creativitat, o ara es parla molt d'innovació, o sea que no, innovació pedagògica, i molt bé, però és el mateix que interseccionalitat. Hem de saber què volem dir quan diem innovació pedagògica i per què l'estem utilitzant i quins efectes generarà quan la utilitzem. Llavors, eh, per mi és molt important treballar des de coses que ens allunyen del, del tema en concret, en realitat. Per exemple, la illa, no? les illes, què signifiquen? Pues, per cadascú de nosaltres signifiquen una cosa, i llavors les portem aquí, parlem de les nostres illes, avui no, no, no estem dialogant molt, però podríem fer-lo, no? O, per exemple, a mi m'agrada molt treballar amb objectes, no? Portem objectes a la classe per parlar de cultura i objectes que no siguin algo molt identificatiu. O sea, no, no portaré una fallera, si soc valenciana, no? Per parlar de la cultura. Puc portar un pegamento, eh, un embudo, no sé, no? C Coses com molt, en principi, estranyes, per forçar-nos per forçar, per forçar a pensar la cultura des d'aquesta un pegamento. I com pensem la cultura com un pegament. No? Llavors jo, jo, crec que és això. Bus podem buscar com detonants o dispositius que ens ajudin a, a, sorprendre, a crear estranyesa i a partir d'aquesta estranyesa amable com, com treballem o com posem per aquí. De fet, Hola jo anava ah, a preguntar més o menys eh, una mica el mateix no l'única la resposta en el meu cas quan depèn de l'escala no? que sigui jo, bueno, perquè no sé si hi ha més gent d'entitats socials aquí no uh -huh. i més quan ets una federació el tema de la participació és com sempre un drama no? dintre del món associatiu de, de quina manera pots promoure i tal i de fet el que anava a qüestionar una miqueta és, és això no doncs quines maneres no o quines experiències havies tingut perquè una cosa no és fer participar dintre d'un entorn, dintre de, ja tens un grup de treball muntat i ja no? intentes buscar dinàmiques que facilitin la participació, uh -huh. però quan és una participació a gran escala, no? en el meu cas diu, bueno, anem a fer tema d'accessibilitat de Renfe, no? Uh -huh. Tot, <laughs> bueno, a... sempre te trobes no? que participen sempre les mateixes persones, hem intentat, de fet hem fet un gran salt, no fem convocatòries obertes a les xarxes i tal, no? Però sempre ens costa una mica de dir de quina manera pots enllaçar quan estàs treballant temes a gran escala eh, per precisament per promoure aquesta participació i que la mirada per molt molta intenció que tu tinguis de que sigui interse interseccional sempre tens la mateixa gent amb el Clar. mateix perfil. Que mm. aquesta és una pregunta molt important en realitat perquè Normalment el que acaba passant és que la gent que sempre participa, llavors té molta influència i està molt sobrerepresentada en els processos de participació o en les polítiques o en, o en la nostra classe o en la federació en la que treballem. I la gent que mai participa o poques vegades participa en l'estructura que estem proposant, que no vol dir que no participen en altres estructures, en la nostra que estem proposant, llavors no està representada. Aquest és un gran temazo. Jo, en, en l'escala de la federació, no sabria què dir-te, però, per exemple, a, escala més de barri, crec que és molt important eh, pensar la participació de manera diferent. I és, vale, jo estic proposant una estructura participativa, però és la meva. La meva, que en aquest cas, normalment treballo des de l'administració, per exemple. No? Llavors, on està la gent participant? Perquè espais de participació és que pot haver-hi una perruqueria de persones dominicanes, per exemple, és un espai de participació, estan, no? allà es, se cuece tot en, en una perruqueria. Qui diu la perruqueria diu el bar, diu el culto, diu la mesquita, diu, no sé, a cada, cada, a cada barri haurien de mirar quins espais hi ha i on està la gent. I llavors jo crec que de, des d'aquesta mirada seria, vale, la, la meva estructura només arriba sempre a la mateixa gent, doncs vaig a buscar, a convidar a que participin altres persones des dels seus espais i vaig a moure'm, no? sortir de l'oficina, al matí deien trepitjar barri, pues, anem a veure on està la gent participant, perquè la gent participa. Igual no participen a la, a la nostra estructura, però la gent fa coses, es mou, eh, fa accions col·lectives. No? Llavors, I important també, suposo, que quin, qui, decideix el tema de participació. No? Si estàs parlant de la renfe i l'accessibilitat, qui ha decidit que aquest seria el tema i no altre? No? <laughs> per exemple, no? Bona vesprada. Moltes gràcies per el teu taller de Siré. Soc la Mireia i volia compartir que m'he trobat molt identificada la metàfora de l'Illa Pons, L'Illa de Sitx actualment si treballa en una institució educativa i volia destacar un poc la violència que es genera a la institució per part del professorat quan no es vol integrar aquesta mirada i quan no es reconeixen les escalades de poder i les relacions d'opressió i privilegi del professorat cap a l'alumnat en aquest tema. La meva pregunta és la següent. Eh, ens trobem en, en, en una proposta eh, no consultada per part de l'equip directiu on es proposa que triem la imatge del mes al 25N en relació al dia de, la, contra la violència contra les dones, triem una imatge. La proposta és que triem una imatge d'una dona, dona, que es mostra com a dona, que sigui llegida com a dona i totes les propostes eh, d'identitats dissidents que no estan en sintonia amb aquesta proposta, estan sent rebutjades en aquest moment. La meva pregunta seria com poder aliar-me a les resistències i poder generar moviments de consciència i que inciten a inspirar-se en altres coses uh -huh. perquè, per no generar resistències, no? perquè entenc que aquest tema també és un tema que s'ha d'anar a poc a poc i m'agradaria un poc des de la teva visió veure com jo, a nivell particular, jo ho faig a nivell local al meu departament, però com poder estendre aquesta, aquesta mirada des de la complicitat i l'aliança. Gràcies. Clar, jo crec que la clau te l'has donat tu mateixa, eh? La complicitat i l'aliança. O sigui, crec que quan tu tens una postura molt forta i a més a més creus que és la bona, no? En aquest cas la comparteixo, crec que és la bona, però, però clar, és la nostra mirada en aquest, sobre aquest tema, i tens una estructura que és rígida, cap a alt, a estar, o sigui, que no t'accepta aquesta mirada, crec que una estratègia que no te funcionarà mai és la confrontació. No? Llavors, si tu vas com, és es que, no, les dones, la imatge, el cos, no sé què, d'una manera molt apassionadament confrontada, i és difícil contenir-te quan tu creus que vas amb tota no? la teva política i la teva argumentació, que, eh, que és la revolucionària i l'adequada, crec que hem de tenir una mano izquierda o sea, sigui, brutal, no confrontar directament, i menys a l'equip directiu, perquè si no, no la, la lleves bona, i al revés, intentar fer-lo des de buscar les complicitats. I potser la imatge final acaba sent la imatge d'una dona... Abans de deien cis, cisgènere, que també és una... Quan hem dit, ah, estem parlant de heteronormativitat, que és una paraulota, no? una paraula ja i algú ha dit cisgènere. Llavors, no sé si tothom cisgènere... Una persona, una dona cis, és una persona que ha nascut amb una vagina, l'han socialitzat en femení i ella se, se, se identifica amb aquesta socialització femenina i s'identifica se se com a dona. No? Llavors, en aquesta imatge de la, del dia 25N, si al final en el teu institut o en la teva escola acaba sent una dona cis la que pateix la violència de gènere, crec que donant-se contra un muro no té cap sentit i que ens desgastem molt en les nostres lluites quotidianes i d'activistes, i que llavors l'estratègia podria ser més... No? Quines són, quin és el procés pedagògic que està generant aquestes discussions? Aquí ja tens una feina, ja estàs fent coses. Llavors, mentre estan discutint aquesta imatge sí i aquesta no, potser acaba sortint la imatge que no ens agrada, però en el procés del diàleg si ho fem amb tranquil·litat, sense confrontar molt directament, crec que ja podràs generar un espai de reflexió, un espai de pedagogia per a intercanviar postures i que potser en el camí vas guanyant, doncs no només en el teu departament, no? vas guanyant aliances en altres departaments. Aquí tinc una amiga que treballa a un institut i que és bueno, no molt feminista, llavors a l'institut estan fent una comissió de diversitat i com no, una feina superforta que surt d'un departament. I ella sempre em diu, i com podem fer això extensiu a la resta de la gent de l'institut? on, per exemple, hi ha una dona... No, cadascú té les seves dèries. I llavors hi ha la, la que té la dèria de del reciclatge. No? I llavors jo li deia, pues, nena, l'ecofeminisme... No? O sigui, de buscar quines són també els interessos de l'altra gent i com des de l'interès de l'altra gent i el teu interès podem trobar interessos comuns. Llavors jo entenc que igual per un institut que no está treballat el tema de género desde una posición no binaria, ¿no? El tema de que no sigue una donacís es como ciencia ficción, ¿no? Que me estás hablando. Pero creo que podemos mol interesar el proceso, fin si todo al final la imagen no es, o sea, es la de una dona cis. y que ya vos aquí la tema mirada o la tema habría de ese mol cómo me voy navegando ¿no? en estas aguas y cómo vas identifican que puede ser un aliado en el camino, ¿no? Y cómo en el en el diáleg, aquí Pukfer. fer que estigui en el meu vaixell o la meva illa, o que almenys entengui el per, què de, del per què és important aquesta illa i no per aquesta campanya, però potser per l'any que ve o per altres oportunitats. No sé si t'he contestat, però... que enganxa una mica amb el fil de lo que ha dit ella, però des de l'àmbit social. Has dit que la, en un dels tallers que jo he fet, no, vosaltres participau com a, com a tècniques, participau també al mateix nivell que usuaris d'això, això, mm. i a mi m'ha fet pensar molt, que és una cosa que en el nostre àmbit, per desgràcia, crec que passa molt poquet. Llavors era com una reflexió que també enganxa una mica de, de, des de lo que deia del professorat. Jo la sensació que tinc és que la gent que treballem en l'àmbit social, moltes vegades treballem des d'aquesta perspectiva d'estructura de poder total i absoluta. I llavors, tot i que sembla, sembla entre moltes cometes, que tinguem una mirada més interseccionalitat o que ens omplim la boca de que fem moltes d'aquestes coses, uh -huh. acabem treballant des d'una estructura de poder total i absoluta. Uh -huh. Llavors era com a reflexió per veure si també podies desenvolupar una miqueta més, perquè a mi és una de les coses que moltes vegades em genera molta angoixa. Sí, jo d'aquestes tinc mil bufetades que m'he donat a mi mateixa, eh? de creure'm que sóc super radical i no? feminista estupenda i decolonial i no sé què, i arribar i descobrir-me amb, amb, una colonialitat incre increïble. Llavors, per exemple, treballant amb... Recordo com a moments... Jo crec que són importants identificar els moments on, on has après i, per exemple, un moment on jo he après, sobre, doncs, pues, quan vaig arribar a treballar al barri de Sant Roc, clar, jo venia amb les meves lectures de colonials i no? de les mujeres de, de, de color i de no sé què. I llavors jo, al veure, arribar al barri i veure que hi havia persones no? no amb gitanes, pakistanes, pensava, què de colonial vull ser? No? Que bien, que treballo més de colonial. I clar, no, no. O sea, sigui, aquesta era la meva idea de com havia de ser el treball al barri. I, per exemple, recordo eh, una dona, que la Nàdia, que em deia jo, per venir a, als tallers, el que faig és que m'aixeco molt d'hora, deixo tota la feina feta, i jo puc fer coses fins que arriba el meu marit a casa, fins a les 5, que arriba... I jo, al principi, deia, madre mía, no? Quanta feina tenim aquí per fer? Perquè en el meu feminisme no entrava que aquesta estratègia fos bona, yo que no estoy casada que no tengo hijos ni fillas no que no tengo cargas familiares y que no he de negociar a ningún cuando entro con surto su ni con en las feinas de casa y a vos en de nada de oh my god estoy siendo súper colonial o sea le estoy diciendo a la nadia cómo tiene que hacer su estrategia feminista en comptes a has cómo se está montando la nadia no y cómo poca aprender también de las evas desde la honestidad y desde la humildad desde, desde que yo no tengo no, no soy revolucionaria en mi ¿no? Y a vos sí, creo que muchas legadas imposemos los tres criterios, pero más guay que siguen. ¿no? Pero vamos a empoderarnos todas desde un colectivo de mujeres interseccional. ¿Pues eso qué significa? ¿no? Y a para mí, una manera que trova de intentar trencar una miqueta que está posicionada es eh, fomentar dinámicas, son yo también participo en primera persona y fomentar espacios de diàleg des del que voleu fer i com ho podem fer. Evidentment hi ha espais on és més fàcil o més difícil, eh? però, però jo què sé, unes classes de castellà, me'n recordo, que clar, jo feia un projecte comunitari i havia de fer unes classes de castellà, que pensava, a mi no en el meu projecte comunitari unes classes de castellà no entren, no soc professora de castellà, no. no. Llavors, vale, vaig dir, vale, com, com faig de la classe de castellà un espai comunitari? I llavors era, què voleu fer? I al principi les respostes eren català, castellà. I jo, vale, però què més? gramàtica, vocabulari, vale, però què més? No, i al final em vaig adonar que m'estaven contestant el que s'esperava que contestessin, perquè no, un xaval de 15 anys, què, vol, què, ha de dir gramàtica i vocabulari? Llavors, crec que hem de trobar aquestes maneres de veure què vol fer la gent amb la que treballem i nosaltres com acompanyem aquest procés, sent molt conscients de que també tenim unes idees i que pues, molt guai que siguin, hem de deixar espai, el tempo, no, la velocitat, perquè el grup vagi decidint que, quina és la seva moguda, no? Mm. Algú més vol fer alguna pregunta o algun comentari? Allà, No <laughs> No et preocupis. Hola, doncs bé, bueno, no sé sí, si sí, és que no estic gaire ben informada i arribo molt així a la, a la xerrada, però era saber com, com arribes tu als projectes, no? Com, pum, arribes a Terres del Barri tal, i com fas aquesta, bueno, si són encàrrecs i... Si... Sí, no sé. sí, eh, en aquests projectes que, els que hem anomenat... Eh, Arribo perquè hi ha una, normalment hi ha una administració pública que obre un concurs, hi ha una entitat que es presenta i llavors ens contracten. I llavors arribes al barri, amb, jo sempre dic com un extraterrestre, no? pum, llegues allà i ja la treballa amb la comunitat. No? I què vol dir treballar amb la comunitat? Qui és la comunitat? No? Eh, llavors, sí, en principi, Arriba normalment com un encàrrec la, o, o per exemple si fem tallers més puntuals o processos més puntuals doncs perquè el col·le o l'institut o el centre cívic o el que sigui demanar demanar el taller. Jo crec que aquí la part interessant si tens una mirada doncs, no? interseccional més o menys o que vols eh, provocar que passin coses diferents és com una miqueta aprofites cada espai per fer propostes que passin per lo col·lectiu, no? I, per exemple, un taller de gènere. Te demanen un taller de gènere i tu vas allà amb una bateria que té gènere, té cultura, té diversitat funcional, té eh, diversitat religiosa, i parles de gènere però parles de tota la resta de coses que estan relacionades amb el gènere. I, a la vegada, crec que també sempre hem de deixar l'espai perquè totes aquestes coses que estan relacionades amb el gènere jo les porto a l'aula, no? i penso quines fotos poso o penso quins exemples poso o quines connexions faig però que també és molt important deixar espai perquè surtin les coses que són importants en aquella aula perquè per exemple jo puc venir a parlar de diversitat funcional per exemple i resulta que no és important en l'aula la diversitat funcional en relació al gènere llavors està guai que ho sàpiguen i que vegin que hi ha, hi ha persones que estan en aquesta no? en aquest, Creuament però també és important deixar espai perquè les coses que siguin importants pel grup puguin emergir llavors també és diferent eh? quan penses un, quan fas un projecte comunitari amb un procés de temps o quan fas un taller puntual però um, extraterrestre ets una mica sempre llavors també és com deixes espai per presentar-te i per generar una relació en un procés com un projecte comunitari pues, de més temps no coses que es poden cobre a foc més lent però quan per exemple és un taller pues, te lo montas para perquè en dos horas hores ¿no? generar vínculo, confiança i crear un espacio que pugui passar algo. ¿no? Però si sí, normalment ara o sea, abans igual sí que tenia més projectes que partien de l'activisme. Ara crec que les feines s'apoderen i faig més o intento fer activisme dins de la meva feina per dir-ho d'alguna manera però sí, normalment per encàrrec. I llavors l'altra pregunta era el tema de l'art de quan utilitzes l'art diguem, eina o també podria ser finalitat o, mm. bueno, o part del procés, no sé, no? Com ho fas també o com, com es fa? Com, no? Com has decidit? Anem a fer, convé fer dansa o, o volem fer fotografia? Mm -hmm. I si has treballat també amb artistes, eh, si, s ha donat, si has tingut la possibilitat de poder incorporar artistes, quina tipologia, quins perfils sí, d'artistes... I, i l'última així de, Tu és que tens un bagatge molt, com molt extens amb el tema de les arts, les diferents arts, no? Com per poder... No, i, no. Pues, no? <laughs> no i aquesta crec que és el punt, eh? Per això deia, no cal ser artista per treballar de manera artística. I aquí, el, allò important és com el procés es deve un procés artístic i no tant si el resultat és meravellós o és un producte artístic no? de qualitat, que també és important intentar que ho sigui, però una qüestió com de justícia poètica, eh? no, no, de, no de producte artístic que després té no? d'alta de, de alta cultura. Però no? és, la, és la diferència de pensar artísticament i jo no sóc artista, o sigui, sea, jo vinc, bueno, soc artista de la pista, o sigui, sea, com podeu ser tots vosaltres. No, no, no vinc... Tot i així, sí que la meva companya, quan parlem de lo relacional, normalment som, l'equip més estable som dos, i la meva companya ve del món del teatre i de la dansa. Però, per exemple, una cosa que intentem treballar-nos amb nosaltres mateixes de manera interseccional és no dividir-nos si jo faig les coses que tenen a veure amb la sociologia i amb el contingut teòric, per exemple, i ella, les coses que tenen a veure amb la part més artística. Si no, no seria una feina molt interseccional. El que intentem fer és com, el, en, el, en aquest cas, el bagatge que jo tinc de la sociologia i el bagatge que ella té de la dansa o del teatre es posa en relació i podem aprofitar-ho per generar una manera de fer diferent. Però crec que és important que no, ella no fa la dansa i jo faig l'explicació teòrica, sinó com, com intentem barrejar-ho tot i atrevir-nos a fer la proposta sense ser ballarines. No? Per exemple, en aquest cas de la dansa, que és, nosaltres treballem molt amb el moviment, eh? molt amb el cos, però molt relacionat amb el, amb que la pàtria és ballarina i fa teatre, però també molt de l'experiència del món de l'activisme i de la performance com a mitjà d'activisme o de pedagogia. No? Montar-te una classe o un procés comunitari des de la performance genera coses segur diferents a muntar-te una classe des de que jo vingui aquí i us l'expliqui. No? no sé si t'he contestat, però... És com buscar inspiració en qualsevol lloc i utilitzar els mètodes artístics per, per generar coneixement, per, per construir coses. No tant si al final el producte que queda és superbonic o no. en el ámbito de la diversidad funcional y me, ahí me es muy fácil bueno me es muy fácil me es más fácil uh -huh. encontrar los puntos de interseccionalidad pero ahora que lo pienso en, no sé en, en mi entorno personal o ahora que voy a ser madre uh -huh. me está costando mucho encontrar los puntos de cómo educar dentro de esta interseccionalidad eh, sin sin partir de las diferencias que yo veo uh -huh. porque claro lo que yo veo como diferencia pienso que no es objetivo, ¿no? porque es mi visión acorde a mi identidad. Entonces, ahora que yo quiero repartirlo en mi entorno más próximo, no sé cómo hacerlo. A ver, está difícil, ¿eh? eh claro, yo diría que no hay una manera de hacerlo y que no ser interse interseccional, en realidad, no vol dir res y boldi o sea, que no es que haya una cosa prefixada. de com hem de treballar la, el ser interseccionals i llavors com eduquem els nostres fills i filles en aquesta intersecció. Crec que és una pregunta molt difícil i molt difícil de respondre i de pensar-la i de que seria, crec que un punt més tranquil per tu seria en el meu entorn quines coses estan passant en el meu entorn immediat o en el meu entorn social o en el món. No? Quan, quan jo parli amb el meu fill o amb la meva filla de com és el nostre barri, o no sé si veu a la tele els refugiats i les refugiades, no? pues de totes les coses que passen, com li puc fer aquesta mirada situada perquè en cada moment seran unes dimensions les que prenen més força i unes altres. No? no sé si t'estic contestant, eh? però crec que no hi ha una fórmula que serveixi sempre. Crec que hem de tenir aquesta mirada crítica, aquesta mirada analítica, aquesta mirada més complexa i, i explicar el món des de la diversitat, però des de cada situació concreta, si no, si no tornaríem una altra vegada una mirada essencialista, que és en principi la que, no, la que estem criticant, no? una, o una mirada identitària, com si penséssim que hi ha identitats que són més interseccionals que d'altres. No? Tothom és interseccional, tothom no està en la mateixa situació de desigualtat o de privilegi, o no en els mateixos espais. De vegades jo en un espai puc estar en una situació de privilegi i en un altre espai puc estar en una situació més de desavantatge. Llavors crec que allò important és que tinguis la mirada i com, en aquest cas, educar el teu fill o filla el que sigui, eh, des d'aquesta mirada d'entendre que el món és complex, està en moviment i que, i que no és una cosa fixa i que sempre, sempre serà una única cosa. No sé si m'he explicat, però... És pràcticament l'hora, si us sembla, ho deixem aquí. Moltes gràcies, Desiré, per aportar-nos el teu coneixement i compartir-lo amb tots nosaltres i la teva experiència. Recordar-vos dues coses. Una, si us plau, deixeu la fulla de al sortir i dues, ens veiem el 7 de novembre en el proper taller. Moltíssimes gràcies per venir.